Anvers, Bèlgica. Copenhagen, Dinamarca. Praga, República Txeca. Limerick, Irlanda. Lisboa, Portugal. París, França. Siena, Itàlia. Ona Europa, la mirada de joves periodistes repartits pel continent. Bon dia, sóc la Paula Rovira i us dono la benvinguda a un nou capítol d'Ona Europa. Comencem! Avui ens traslladem a Itàlia, un país que es podria considerar com el nínxol i les bases de l'art europeu de fa segles. L'art té un pes molt important dins de la cultura d'una regió. Avui, però, ens centrem en l'artesania. A partir d'aquesta hem pogut conèixer les nostres generacions passades, les seves pràctiques i rutines i també la seva manera de concebre i fer l'art. Podríem dir que el sector artesà és un dels més antics. Fins i tot, en els quadres més remots hi trobem plats, gerros, gots i molts altres estris fets a mà, perquè les mans van ser les pioneres de les màquines i l'artesania la quotidianitat transformada en art. Pel seu interès, els preguem que tinguin les seves pertinences controlades en tot moment. Por su propio interés, rogamos mantengan... On anem? Mariona, d'on has sortit ara? Et creies que tornaries a la nostra ciutat d'Erasmus i no t'acompanyaria? Com trobava a faltar la Toscana? 5 mesos vivint juntes i una crea una dependència... Va, espavila, que perdem el tren. Il treno regionale 3071 di Trenitalia. Arribem fins a Siena, concretament a Via di Aceto número 13, on l'Elisabetta porta des dels anys 80 dedicant-se a l'artesania en el seu petit taller de ceràmica, ubicat al cor de la ciutat de la Toscana. La seva activitat artesanal és la seva principal font d'ingressos, tot i que ella no obre el seu negoci motivada pels diners, sinó per la seva passió. I què fa en aquest taller? Doncs així ens ho explica. La meva especialitat, si es pot dir així, és la pintura. La ceràmica, però, té una mica de tot. Donar forma, realitzar l'objecte, utilitzar el torn, els motlles, pintar les peces... Al llarg dels anys he intentat seguir la tradició de la ceràmica típica de Siena, però també fer les coses que m'agraden a mi. Per mi no és una feina, és un plaer dedicar-me a això. La resta, com la burocràcia, sí, és més pesat, perquè els artesans no tenim un gran ajut. Tot i les adversitats, l'Elisabetta ha continuat endavant amb el seu negoci. Però és fàcil viure de l'artesania? No és fàcil perquè jo vaig obrir el meu negoci al taller el 1981 i no he tingut cap ajuda. Si no hi haguessin tantes coses per pagar, vull dir, la gent que treballa com jo, que treballa amb les mans, forma part d'aquesta artesania artística, però no ens reconeixem com a artistes. En aquest context neix la iniciativa Crafting Europe, finançada pel programa d'Europa Creativa. I en què consisteix aquesta iniciativa? El principal objectiu busca donar visibilitat al sector artesanal europeu. Dins d'aquí es busca revaloritzar-lo, defensar la seva identitat i la dels pobles, educar i captar nous artesans en potència i buscar finançament per mantenir les infraestructures bàsiques, com poden ser la comercialització o l'exhibició del producte artesanal. I a quins països s'ha fet la iniciativa? Doncs s'ha iniciat a 9 països europeus, entre ells Espanya, Portugal, Ucraïna, Regne Unit abans del Brexit i també Itàlia. Entenc que cada país és representat per una organització diferent, oi? Exacte, Mariona. Per exemple, a Espanya l'organisme que participa és l'EOI, l'Escola d'Organització Industrial, i a Itàlia, que és on ens interessa, participa Artex. Artex no em sona. Sí, és el Centre per l'Artesania Artística i Tradicional de la Toscana. De fet, segons Constanza Materassi, la cap de comunicació de l'organització explica que estan molt compromesos amb el sector artesà. Busca poder trobar a Europa una veu crítica del sector artesà, per poder ajudar el propi sector a revaloritzar-se, a ser més vist, considerat.
I a poder entendre quins són els impactes d'aquest sector a Europa i quins són, sobretot, els matisos. Perquè el sector artesà no té només un component econòmic, té també un component polític i també un component social i cultural. I tots ells estan relacionats i són imprescindibles. És molt important la part econòmica, com ho són els altres aspectes d'aquest treball. Precisament, al World Craft Council Europe neix la idea d'intentar treure els fons europeus per unir forces i crear un projecte que pugui ser útil pels artesans. Tornem un moment a Catalunya, concretament a Valls, on la Llúcia porta 3 anys dedicant-se a la ceràmica. Ella és estudiant d'Història de l'Art i va voler posar en pràctica els seus coneixements a un petit tallet situat a Gràcia. Més tard es va capficar en altres projectes, com la creació d'un espai de treball conjunt amb altres creadores d'altres disciplines o bé l'obertura d'una petita botiga junt a 4 companyes en el barri vell de Valls. De fet, la Llúcia també ha estat ací amb nosaltres. Crec que un dia em va comentar que treballava a un taller de ceràmica mentre feia l'Erasmus. Sí, de fet, durant els 5 mesos que la Llúcia ha viscut a Siena, ha treballat amb l'Elisabeta i s'ha pogut empapar de tots els seus coneixements. I és curiós perquè la Llúcia, igual que l'Elisabeta i la Constanza, també creu que l'artesania està poc valorada. Ara mateix l'artesania està molt poc valorada. Si poses depenent dels preus, com que estem acostumats a un producte com tan ràpid, tan bé de preu, ens costa molt de valorar allò que està fet a mà, de valorar el temps que hi ha darrere, de la persona que s'hi ha dedicat, de no només la projecció del producte, sinó la projecció de la idea del propi producte i del disseny. És aquí on iniciatives com la de Crafting Europe es fan tan necessàries, ja que es lluita per la revalorització de l'artesania. Però, Paula, no hi ha cap possibilitat de que les tècniques artesanes no passin de generació en generació per falta d'interès o de recursos? Sí, però hem d'intentar aconseguir donar el suficient suport perquè això no passi. La Constanza d'Artex, per exemple, explica que dins la iniciativa Crafting Europe existeix el programa e-Atelier, dedicat a la innovació i a la tecnologia. I en què consisteix? Doncs són una sèrie de vídeos que es poden trobar al YouTube, que serveix com a trampolí per transmetre els coneixements sobre les tècniques artesanals. D'aquesta manera s'intenta recollir noves generacions d'artesans i artesanes per a que el gremi no mori. Poder el problema resideix en que no hi ha molta gent jove que es dediqui a això. De fet, l'única persona jove artesana que conec és la Llúcia. Jo també. De fet, la Llúcia, sent jove i dedicant-se a l'artesania, creu que és un camí molt difícil perquè la situació és molt precària. Aquesta voluntat del jovent de dedicar-se a l'artesania, però realment no és fàcil perquè implica tenir un coixí de diners, de recursos, de suport i d'espais que costa molt d'aconseguir avui en dia. Llavors, crec que si no es generen com xarxes col·lectives de suport entre creadores i artesanes, realment és molt complex i ho veig quasi impossible si no és que parteixes d'una posició molt benestant, la veritat. Pel que entenc, és molt important protegir l'artesania. Però no només perquè sigui una forma d'art, sinó perquè va íntimament lligada amb la cultura i la tradició dels pobles, tot i que la Constanza també troba una raó econòmica. És important per la comunitat, no només perquè és una expressió de la cultura i de la tradició que ve donada de fa segles, sinó perquè actualment també hi ha molts punts de vista sobre l'ocupació i el futur de l'artesania com a impacte econòmic en general. Nosaltres creiem que s'ha de revaloritzar l'aspecte econòmic del sector i també l'impacte que pot arribar a tenir dins l'economia general. L'Elisabeta, però, també recalca la necessitat de defensar l'artesania com una manera de defensar les arrels d'un poble. Perquè el poble i la seva història ve donada de la cultura dels artesans i els seus oficis. Una ceràmica la pots trobar en tots els escenaris, perquè és un objecte d'ús comú. Per exemple, aquí a Siena es troben els pozzo di butto, els pous on es van llançar tots els objectes d'ús quotidià, molts d'ells fets de ceràmica en l'etapa del 300 i el 200. Per exemple, les gerres de vi estaven fetes de ceràmica perquè l'argila era el que s'utilitzava, o per exemple, també, els plats per menjar.
La Llúcia, però, ens arriba amb un missatge esperançador sobre la revalorització de l'artesania. Em sembla que en els darrers anys tot el que és com dirigit, encarat amb la lluita medioambiental i com que està creixent la consciència, això va acompanyat també d'un valorar més com un producte que no surti d'una fàbrica, que no sigui prefabricat i que no surti, que com hi hagi milers i milers i potser sí que a poc s'està començant com a valorar més aquest treball. Enmig d'una societat dominada per la compra accelerada dels productes quotidians, a vegades cal valorar aquelles petites coses fetes amb cura i paciència, perquè les mans sempre donaran aquell toc únic i personalitzat que una màquina mai podrà arribar a fer. L'ho guardata, m'ha guardato e mi sono scatenato. Fred Astaire al mio confronto era statico e imbranato. Un reportatge de Paula Rovira, junt amb la veu de Mariona Gil i el suport tècnic de Jordi Berneda. On Europa, un podcast del Diari de Barcelona en col·laboració amb l'Oficina de la Comissió Europea. Per i fianchi l'ho bloccata e ne ho fatto marmellata. Oh yeah. Anvers, Bèlgica. Copenhagen, Dinamarca. Praga, República Txeca. Limerick, Irlanda. Lisboa, Portugal. París, França. Siena, Itàlia. Ona Europa, la mirada de joves periodistes repartits pel continent.